I el primer premi és per... Aquesta ha estat la reacció de la Carla Martina i el Pau Cuesta quan se'ls ha anunciat com a guanyadors del Talent Factory 2017. El seu projecte, un dispositiu per a persones de la tercera edat amb problemes de memòria per rebre missatges recordatoris. Una experiència inoblidable perquè ha sigut molt profitós estar aquí perquè és tantes emocions, hem fet molts amics, la veritat també, i bueno, el projecte és impressionant. Fer un pla d'empresa és que és viure tot amb tanta emoció i tan fort que bueno, és inoblidable per nosaltres. Aquests dos alumnes del Col·legi Sant Gabriel de Viladecans viatjaran a San Francisco per conèixer la indústria puntera de Silicon Valley. De fet, durant l'acte, tots els assistents també han rebut consells provinents de Wallapop, una empresa internacional nascuda a l'àrea metropolitana barcelonina. Un objetivo tan banal como hacerse millonario no te lleva a ninguna parte. Quizá hacerte millonario, pero esto no te lleva a ninguna parte y no vas a disfrutar el camino ni la mitad de lo que lo estamos disfrutando nosotros, ¿no? Cuando te da igual el dinero, cosas mágicas pasan, incluso dinero. Y recordad que Bisbal perdió, pero después la petó. O sea, que no se... El Talent Factory 2017 ha aportat als estudiants de secundària de Gavà i Viladecans un coneixement del món empresarial basat en experiències reals. Afronten els alumnes situacions que són quasi reals i bueno, és un aprenentatge que s'enduran per tota la vida. Si són empresaris en un futur o fan autoocupació, evidentment, però per qualsevol cosa, perquè al final el que s'aprèn són actituds, no, que els hi serviran per sempre. Hem vist projectes que incorporen una part molt gran de responsabilitat social, no? És a dir, no sempre el factor econòmic és el medidor de l'èxit, sinó que també han procurat aquests nois i noies fer projectes que alhora són útils i que tenen aquest component social també. Entre els projectes premiats s'han valorat la innovació i la responsabilitat social. Els segons premis han estat una motxilla per a persones sense sostre que es convertia en llit de l'Acadèmia Núria de Gavà i una aplicació plantejada per alumnes de l'Escola Teide de Viladecans per controlar automàticament els nivells d'insulina dels diabètics. Els membres d'aquests equips viatjaran a Brussel·les per visitar centres d'emprenedoria, vivers d'empreses i seus de reconegudes multinacionals.